Jo li faria la valoració, senyora Garcia, de que en la seva moció, la redacció de la seva moció, perverteix totalment l'essència del concepte pet friendly. I ara li explico per què. Primer, la seva moció sols fa que referir-se als animals de companyia com a mascotes. I vostè hauria de saber que la paraula mascota és clarament despectiva respecte als animals de companyia. Després, aclarir-li que el moviment pet friendly no és sols un moviment per potenciar el turisme i els beneficis econòmics, que és el que vostè vol fomentar en aquesta moció. No, senyora. El moviment pet friendly és un moviment d'integració animal i de benestar animal, perquè està pensat per incrementar les adopcions i per disminuir els abandonaments, perquè el lliure accés i la integració animal en la vida diària de la gent que tenim animals de companyia fa que baixin els índexs d'abandonament i augmentin els d'adopció. Realment, em podria imaginar que aquesta versió seva era casual, però en realitat no ho és. I em remeto a que el seu grup de Ciudadanos, no ha recolzat mai a cap consell d'administració l'accés dels gossos al transport públic, una cosa que demana en la seva moció actual. No va votar a favor de la moció de la CUP per garantir els mínims de benestar animal en els 3 toms. Va votar en contra de demanar subvencions a la Generalitat de Catalunya per a fer campanyes d'esterilització gratuïta o a baix cost per a la ciutadania. Vota sempre a favor de les multes contra els gossos PPP simplement per ser d'una raça determinada. El seu partit tampoc s'ha pronunciat mai sobre les campanyes que ha fet aquest govern d'extermini de coloms. Per tant, tenim claríssim que vostè, en aquesta moció, no està reflexant els principis bàsics del que és el pet friendly i que és la integració animal. En definitiva, no es preocupa en absolut del benestar animal, ni dels animals de companyia ni de la resta d'animals. Sols pensa en el benefici econòmic del turisme.